L'Auditori de Casinos ha acollit la jornada Dolços Artesans Tradició Gastronòmica amb motiu de la Fira del Dolç Artesà, confits i torrons, que se celebra del 24 al 26 de novembre. La Fira oferix una explosió de sabors amb exquisits torrons i delicioses peladilles, destacant la maestria dels productors locals. Els mestres torroners, representants de la cooperativa i càrrecs públics, van debatre entorn d'una experiència gastronòmica artesanal única. Casinos és un poble fundamental en la comunitat valenciana. Para la conselleria és un plaer estar aquí i que contéis con nosotros para estos actos y vamos, nos apoyaremos siempre que podamos. La creació d'una marca de qualitat, Torrons de Casinos, per a eixir al mercat internacional va ser una de les propostes que es van llançar en aquesta trobada en el qual els dolços nadalencs van ser els autèntics protagonistes de la jornada organitzada per Infotúria. Tenemos que poner en valor todos aquellos recursos que tenemos en nuestros municipios y en la provincia en general, a todos los niveles, tanto a nivel gastronómico, como es el caso de Casinos, como a nivel cultural y patrimonial.